Jo volia començar fent una cita de l'Almudena Grandes, que era una dona extraordinària, que diu, un personatge, una mare li diu a un fill en una novel·la, però creixeràs, et faràs gran i tindràs les teves idees, les meves o les del teu pare, i t'adonaràs que són molt més del que semblen, que són una manera de viure, una manera d'enamorar-se, d'entendre el món. No tinguis por de les idees, perquè les persones sense idees no són persones del tot, són nines, titelles o, pitjor encara, persones immorals, sense dignitat i sense cor. Sé que sembla una cita una mica forta per començar, però crec que realment, si alguna cosa té aquesta temporada, és un tronc, a mi m'agrada pensar-ho així, crec que el té i hem treballat molt perquè fos així, un tronc ideològic molt important. Quan dic ideològic no estic parlant, sens dubte, de la tonteria dels partits polítics. Nosaltres no tenim res a veure amb tot això. Estic parlant del fons i d'una línia ètica moral que crec que en la qual estem tots nosaltres, com a mínim, i totes nosaltres. Vull dir que és... Per això parlem aquest any de la consciència. Aquest any passat el lema era la diferència, l'acceptació de l'altre, aquest any és la consciència. Quan vam començar a treballar aquesta paraula, aquest concepte, hi havia una cosa molt interessant que em va passar. Francament, conec el català perfectament, el parlo i l'escric perfectament. A banda, jo pertanyo a una generació on estava prohibit completament en les escoles i jo vaig comprar-me als 13 anys a la famosa llibreria 3 i 4 de València, aquesta llibreria que alguns de vosaltres sabeu que tiraven bombes cada 2 per 3, i els hi deien rojos, i vaig anar i vaig demanar una gramàtica per estudiar català a casa meva perquè al meu col·le no estava permès ni parlar ni te l'ensenyaven. Jo, per exemple, no sé multiplicar en català, fa riure, perquè a mi em dius 8 per 3 és 18 per 3 és 24. Llavors tradueixo. No sé multiplicar en català perquè me l'han ensenyat en castellà, no? Aquestes coses mecàniques, no? I llavors jo vaig comprar-me aquesta gramàtica i l'estudiava. Ma mare quedava flipant perquè, com que veieu i alguns de vosaltres em coneixeu una miqueta, sabeu que soc una persona moguda, inquieta i tal, i estava moltes hores estudiant català. Ma mare no ho entenia. Deia, esta xiqueta jo no sé què fa aquí tot el dia estudiant, no sé què. Bueno, total, que jo vaig aprendre a llegir, a escriure'l des de molt petita. Però no sabia que la paraula consciència en català és amb S, i que contempla els dos significats castellans, consciència i consciència. Tots dos significats estan dintre de la paraula consciència. A mi m'agrada molt perquè per mi la consciència, si contempla els dos significats, un és que et mires cap a dintre, estudies com ets, acceptes com ets, intentes canviar i millorar per ser una millor persona, senzillament per ser una mica més feliç, no per res més, i després pots mirar cap a fora, observar l'altre, comprendre'l, posar-te al seu lloc i tolerar i acceptar i estimar les altres persones a la vida. Jo crec que la consciència amb S castellana seria la mirada envers a tu mateix i la consciència castellana sense S, consciència, seria aquesta ratlla ètica i moral que tots hem de tenir respecte al nostre comportament. I dic això perquè estem en un moment difícil. Crec que és un canvi d'era, i que estem a dintre immersos en aquest canvi d'era i que, per tant, no sabem encara com ens hem de moure en aquest món. Hi ha alguna cosa que està canviant, ho sabem, però som tots i totes els que estem aquí, ciutadanes i ciutadans molt, com es diu ara, molt involucrats a la nostra societat i molt enganxats a la nostra societat, amb la qual podem saber perfectament quines són les necessitats, què és el que necessitem tots plegats, totes plegades, el públic, nosaltres, perquè som una mica el mateix. Llavors, en aquest sentit, crec que aquest canvi d'era s'ha exacerbat amb el lockdown, amb el confinament. És a dir, quan es van confinar pel Covid, en aquell moment aquesta soledat a la que hi anàvem abocats va convertir-se en una cosa importantíssima. Estem hipercomunicats,
estem digitalitzats, tot ho fem a l'instant, fem reunions online, no necessites la presencialitat, és mentida, la necessitem perquè nosaltres ho hem viscut mesos i mesos i sabeu que fèiem reunions i reunions per discutir, per decidir, i quan dèiem un dia, va, anem amb mascaretes i anem a la sala gran, que no ens encomanem a 4 quilòmetres cada un i mirem un moment i en una hora resolíem tot el que no resolíem en 4 hores online, o sigui que la presencialitat és elemental per la vida. I jo crec que les xarxes socials, que podien haver estat una cosa, com va passar en el seu dia amb les televisions, extraordinària de comunicació, s'ha convertit en una cosa tremenda de soledat, de convidar-nos constantment a dir les nostres opinions sense que ningú ens les pregunti, opinions basades en el no-res, amb una sinceritat absolutament terrorífica que has de dir vés-te'n a la merda, fatxa, i dius, però vull dir, però això tu com ho saps? És a dir, són coses tremendes, no? I jo crec que hi ha una cosa que vaig llegir un dia que m'agradava molt, diu, no desconfia sempre d'aquell que diu jo dic sempre el que penso, perquè la veritat s'ha de dir sempre que un sigui capaç de contemplar l'impacte que produeix en l'altre quan la dius, i per tant és molt millor el silenci, molt millor el silenci que dir qualsevol cosa a la vida, molt millor. Si no millores el silenci és millor callar, sens dubte. Llavors penso que estem en un moment donat amb aquesta portada cap a l'individualisme, la conversió d'aquest món en un arxipèlag de soledat, connectats tota l'estona, amb l'ego al vell mig de tot allò que fem, i enfront d'això, i aquest és el canvi d'era, estan les petites coses que queden, i entre elles el teatre, quasi de les poques que queden, on aquesta comunitat que ha destruït les xarxes socials i la hipercomunicació i la hiperdigitalització, aquesta comunitat que, com diu el Byung-Chul Han, s'ha trencat i han trencat els rituals i per tant l'ésser humà és com si no tingués lloc al món perquè sols no som res. Aquesta manera de fer comunitat, un dels pocs llocs que queda és el teatre. Per què? Perquè al teatre hi arribes, t'hi trobes amb la gent, seus, apaguen la llum, comences a viure coses, a veure coses, a observar, prens el teu temps amb paciència, observes, sents, com a mínim és el que haurien de pretendre tots els artistes i les artistes que estem aquí, que sentissin, que els hi arribés al cor. Jo sempre dic que mentre veus la funció tu no pots pensar, tu la funció és de sentir, i això és el que et fa després pensar, perquè jo crec que els canvis de mentalitat és quan la gent sent, és amb l'amor que pots acceptar moltes coses de l'altre, és a partir del sentiment que la ment canvia. Per tant, el teatre, a banda, també té una cosa que jo sempre penso, que vaig llegir un dia que deia l'Emili Lledó, que és aquest filòsof que té 90 i pico d'anys, que és brutal, us el recomano perquè és brutal, que deia que la ment humana té un prodigi, que és la capacitat de viure altres mons. I al teatre podem viure altres mons com si no fossin els nostres, que és l'extraordinari. I crec que tot això és el que nosaltres estem aquí avui per fer, i amb aquest canvi d'era crec que hem d'insistir més en mirar-nos als ulls, en estar junts, en ser tots iguals, perquè és el que fa el teatre, igualar-nos, i també en trencar una mica aquest adanisme que té la societat ara, que la gent diu el benestar comença quan vaig venir jo aquí. El benestar feia molts anys que hi havia gent que lluitava, és a dir, aquí estem tots, les dones som el primer cas de tots, és a dir, amb el qual nosaltres, jo estic aquí avui, la Mònica està aquí, totes vosaltres esteu aquí perquè hi ha hagut moltes dones que durant 300 anys s'han barallat per tenir els mateixos drets que els homes i no els tenim, o sigui que imagina si costa, no? Vull dir que nosaltres aquí des del teatre sentim altres veus, altres gent que ha viscut i ha parlat i ha dit coses molt abans que nosaltres, i això és la nostra força. Per tant, és aquesta l'única cosa que fa que hi hagi una mica d'esperança, poder estar junts, poder batallar junts i viure junts. Per tant, gràcies per estar aquí junts amb nosaltres. I per acabar també volia dir una cita de l'Almudena, mira, m'ha agafat per avui aquí, per avui. Diu, amb el temps vaig comprendre que l'alegria és una arma superior a l'odi i els somriures molt més útils i més ferotges que els gestos de ràbia i desànim. Doncs ja està, aquesta és la conclusió d'avui.